En aquest vídeo estudiarem com es calcula la monotonia, les cotes i el límit d'una successió. Farem servir com a exemple aquesta successió que és expressada pel seu terme general, a sub n, igual al quocient entre 2n menys 1 i n més 1. Primer n'estudiarem la monotonia. Comencem veient quan valen els 5 primers termes, és a dir, els termes amb n igual a 1, 2, 3, 4 i 5. Podem veure que a mesura que n augmenta, a sub n també augmenta, però la successió continua creixent de manera indefinida. Vegem què passa, per exemple, si n val 10 i si val 100. La funció continua augmentant i fins i tot sembla que s'acosta cada cop més a 2. Aquí ja hi tornarem més endavant, però ara comprovem si efectivament la successió és creixent. Per fer-ho, calcularem el terme a sub n més 1 i li restarem a sub n. Si la funció és creixent, aquesta diferència serà positiva. Escrivim la diferència entre els dos termes i operem per simplificar-ne el resultat. Per poder continuar operant, reduïm a comú denominador, que és n més 2 per n més 1. Per tant, multipliquem cada numerador pel terme corresponent i operem fins a arribar al resultat final, que és 3 partit per n més 2 per n més 1. Vegem el signe d'aquest quocient. El 3 del numerador és un nombre positiu. En el denominador hi ha el producte de dos nombres que també són positius, perquè n sempre pren valors més grans que 0. Així que un nombre positiu dividit entre un nombre positiu també és positiu. Per tant, doncs, la successió és monòtona creixent. Ara esbrinarem si el nombre 2 és una cota de la successió, tal com hem intuït abans en calcular diversos termes de la successió. De fet, comprovarem si 2 és una cota superior i si 0 és una cota inferior, ja que tots els valors ens han sortit més grans que 0. Per fer-ho, veurem si a sub n menys 2 és més petit que 0 i si a sub n menys 0 és més gran que 0. Posem-nos amb la cota superior. En primer lloc, reduïm a comú denominador la resta a sub n menys 2 i a continuació operem fins a arribar al resultat final de manera que obtenim menys 3 entre n més 1. El numerador sempre és negatiu i el denominador sempre és positiu. Així que el resultat és més petit que 0 i, efectivament, 2 és una cota superior de la successió. Passem ara a la cota inferior. Fem el mateix i arribem a aquest quocient. Per veure el signe del numerador, farem servir el valor de n més petit, és a dir, 1. Si n és 1, 2n menys 1 és 1, positiu. Per als n més grans, 2n és més gran i el numerador encara és més positiu. Pel que fa al denominador, sempre és positiu, ja que és la suma de dos nombres positius. Per tant, doncs, 0 és una cota inferior de la successió. I, finalment, calcularem el límit de la successió. Recordem que en donar valors cada cop més grans a n, la successió s'acostava cada cop més a 2. Vegem, doncs, si aquest és el valor del límit. Si fem servir la definició del límit, tenim que per qualsevol nombre èpsilon més gran que 0, per molt petit que sigui, existeix un nombre, n sub 0, a partir del qual el valor absolut de la diferència entre la successió i el límit és més petit que èpsilon. Seleccionem un valor d'èpsilon molt petit, una milionèsima, i a veure què obtenim. Calculem la diferència entre el terme a sub n i el límit 2. Reduïm a comú denominador i operem. En el numerador, el valor absolut de menys 3 és 3, i en el denominador, el valor absolut d'un nombre positiu és el mateix nombre. Si escrivim aquest resultat en l'expressió de dalt, arribem a això. Passem n més 1 a l'altre costat multiplicant i desenvolupem el producte. Finalment, aïllem la n i operem. Obtenim que n ha de ser més gran que 2.999.999. Aquest nombre és n sub 0, que existeix, així que 2 és el límit de la successió.